Encara avui dia rebem moltes influències de l'antiga Grècia. Els esports, l'arquitectura, la ciència, la filosofia i sobretot la llengua són un gran exemple. Però, què podríem destacar d'aquesta última? La major part de les paraules que utilitzem per a comunicar-nos entre nosaltres són provinents del grec. Aquestes, a la llarga, han sigut transformades fins a arribar a com són avui dia. Un clar exemple és camaleó. Ve del grec kamaileon, que significa lleó que s'arrossega pel sol, compost de kamai, pel sol, i leon, lleó. També tenim teatre. Per teatre entenem el lloc físic on es fan representacions d'obres de diferents estils, dramàtiques, còmiques, així com gairebé tota classe d'espectacles. Aquesta paraula prové del llatí theatrum i que al seu torn neix del grec theatron, que sorgeix del verb theomai, mirar, donant-nos com a resultat lloc per a mirar. La següent paraula és monjo. Etimològicament, un monjo és algú que viu retirat del món. Aquest nom procedeix del grec monachos, sol, és a dir, el monjo és un ésser solitari. La denominació es basa en una metonímia. Un dels atributs de la condició monàstica és l'estar apartat del món, i aquest és el que es va emprar per a donar-li nom. La ciència que es dedica a l'estudi de les facultats de l'ànima humana és la psicologia. L'origen d'aquesta paraula de dues veus gregues prové de psique, que ve a ser el significat d'ànima, i de logos, la traducció dels quals pot ser pensament, saber o estudi. Per últim tenim anestèsia. Aquest mot etimològicament és de procedència grega, anestèsia, insensibilitat, compost del prefix an, privatiu i d'aestesis, que vol dir sensació o percepció. I aquests són només 5 exemples dels milers que podríem trobar.